Els pintors i dibuixants de la Rambla es traslladaran a un sol costat del passeig i treballaran en dos torns, distribuïts en dies parells i cenars amb 31 artistes per cada torn. Aquesta és una de les principals novetats que introdueix el nou reglament d'ordenació de l'activitat que l'Ajuntament de Barcelona ha aprovat de forma inicial. El reglament, que s'emmarca dins del Pla Cor, era una reivindicació del propi col·lectiu. Amb la nova normativa, els pintors i dibuixants de la Rambla podran obtenir la llicència a través d'un concurs de concurrència pública. L'experiència en aquest camp, el fet d'haver estat pintor o dibuixant de la Rambla i la pròpia obra, que serà presentada, són criteris que donaran punts en el procés de concurs. Només aquells que no assoleixin un mínim de 15 punts hauran de superar una prova artística. L'objectiu d'aquesta nova regulació és garantir la transparència del procés i la igualtat d'oportunitats amb l'obtenció de permisos, així com reordenar l'espai públic. S'emmarca dintre d'aquesta obsessió que tenim en esponjar la Rambla, en reordenar i en que la gent pugui passar, que és un passeig i per tant és compatible que hi hagin activitats al mig del passeig, com sempre hem dit, però sempre i quan doncs, deixin pas també perquè la gent pugui circular amunt i avall. El fet de, de col·locar-los en una banda doncs, fa això, que es, es quedi a, a, reduït a, en el nombre de 62. A més, l'Ajuntament proporcionarà el mobiliari necessari per dur a terme l'activitat, que constarà d'un parasol, un expositor i una cadira. A partir del mes de gener de 2014 es resoldrà aquest nou procediment i els pintors i dibuixants admesos podran ocupar el seu nou espai a la Rambla.